Bueno, jo soc aquí en Fernández Cañete i corro per a l'IBNZ Racing en el grup d'aire i som el número 38. Creieu que teniu opcions per guanyar? Bueno, per fer un top 2, top 3, crec que si no falla res és possible. Com es diu el vostre equip? Quina és la vostra història de les 24 hores? Bueno, nosaltres som un grup de nens que ens hem ajuntat per fer alguna cosa bé i el nostre equip és l'IBNZ Racing Team. On heu competit individualment aquest any? Quins són els vostres majors èxits? Bueno, quasi tots correm en enduro al Campionat de Catalunya i algun fa motocross i quasi tots som motxilers d'enduro de nens petits i una mica de tot. Quants anys porteu competint i quins han sigut els vostres millors resultats individualment? Portem competint tots des dels 6-8 anys més o menys, ningú de manera professional i de majors títols, algun campionat de Catalunya en durades, algo per l'estil. Amb quina moto i motorista competiu? El nostre equip és l'Eric Ibáñez, l'Eric Ruiz, el seu germà Alec Ruiz i jo, en Kilian Fernández, i correm amb categoria d'aire. Què en penseu del circuit? Per veure l'any passat i aquest, la veritat que ha sigut un gran canvi, molt més ràpid, més endurer i la veritat que serà un bonic traçat. Com descriuríeu l'ambient de les 24 hores? Bueno, al final és un ambient únic i sent d'aquí al costat, la veritat que estar amb la teva gent i és únic, és únic. Com gestioneu l'estratègia de la cursa? Bueno, el que farem serà sortir els 4 al principi, després 2 aniran a dormir i gestionar-ho així per descansar ni que sigui 4 hores seguides i poder gestionar-ho així més o menys. I com treballeu dins les 24 hores? Com us organitzeu durant la cursa i abans de la cursa? Bueno, els pares la veritat que ens ajuden bastant i hi ha bastanta gent a ajudar-nos, si no tot això no seria possible i al final organitzes alguna cosa però al final sempre acaba sortint diferent, però bueno, amb ganes i amb esforç tot surt. Moltes gràcies. Merci. Molta sort.